de lluitar. Si parlant podem entendre'ns, ens podem donar la mà. Si ens ajunta l'esperança d'un nou temps que ha de venir, sóc igual que tots vosaltres, és igual el lloc d'on vinc. No cal que us digui d'allà on sóc fill, la meva parla ja us ho pot dir. La meva parla ja diu d'on sóc, de Catalunya, de Catalunya, de Catalunya. Quatre flames sota el cel i damunt de les muntanyes, quatre branques d'una arrel que portem a les entranyes, esventant la nit i el cor. Quatre clams amb llum de sol, la bandera emparent el vol. Quatre flames que són nostres. Gràcies, fins a sempre. Adéu-siau. Muchas gracias. Moltes gràcies i bona nit. Això fa molt de temps, Molt de temps. Cada pasito de la vida, pulsaste volver. Dejaré la llave en mi puerta, aquí estará abierta. Estará pasito de la vida y esperaré. Fallarás un poco. La noche me recuerda un tiempo perdido.
Dejaré la llave en mi puerta, aquí estará, aquí estará, estará así toda la vida, pues siempre volveré. Anem a escapar la primera volta. I prova tot 3. Estem el dissabte per la tarda i veiem una cursa de bicicletes organitzada per al Club Ciclista Granollers i patrocinada per l'empresa del senyor Salvador Sastre. Després, a continuació, veurem els demés actes programats per aquest dia. Europeu del 50 aniversari de la Festa Major del Lledoner, el senyor Requena de la Comissió de Festes del barri de Lledoner. Demanem la presència del corredor... Tornem a demanar la presència del corredor Jordan, primer classificat de la categoria C. Mentre no ve el senyor Julià Prat Ginestós. La senyora...
bailando alegre baila, repita la samba y llama su madre. Ahí viene mi zumba, bailando alegre baila, camisa blanca y corbata de melón. Tengo ganas de bailar como montas, todos gritan cuando le ven pasar. Chica, ¿dónde vas? Me voy a bailar el bayón. Tengo ganas de bailar el nuevo compás, todos gritan cuando le ven pasar. Chica, ¿dónde vas? Me voy a bailar el bayón. Chica, ¿dónde vas? Me voy a bailar el bayón. Sabroso bailar. No, però no trobi la màquina. No, la màquina de fora. Això és una altra cosa. Això sí no, no pot ser. Comencen les festes del diumenge amb coca i vi bo per a tothom que es llevi d'hora. Aquesta vegada és un obsequi de la cafeteria La Isla Bonita. Després veurem els demés actes un darrere l'altre fins a arribar al final programat. Aquests corrons que estan aquí parats, home, vinga. Perquè si quedes malament o menys quedis tu. A veure si hi ha algú que te'l va enviar. Perquè aquest no hi ha ningú més. Jo com que no menjo mai d'això. Pues home, deixa'm menjar, no? Ja hauries de tenir aquí. Pots agafar ja? Igual, si no em porten. Hòstia. Porta-li tu, porta-li tu. Vale, merci. Què pel 4? Què pel 4? Posa boqueta, com. Ai, que massa, boqueta. Nya, jo no espero fer. Bé, fots, vols pas un cabàs? Vols pas un cabàs? Això no val, Tomás, ¿tú qué? ¿No tienes Tens jaqueta, Ha hecho mi mira. ¿Sí? Qui ho ha dit? ¿No l'ha hecho? És clar, que ens vegin grans, o sigui que ens vegin menjant copa.
No, no. I veurà aquesta d'ell, eh? Bé. Pagam vida d'ell. A casa, abans, com feien pollastre de l'as, teníem molta feina. I esclar, quan venia la festa major del Gedoner, heu de comptar que no podíem donar l'abast, perquè el que passa, la major part de cases tenien invitats, i esclar, era el més ràpid que tenien, i les dones tenien poc feina. Pues un pollastre de l'as i escolta, i alguna altra tonteria, i escolta, ja havíem fet el dinar. Per fer
més aviat un record de l'Orquestra Selecció que jo havia tocat a la festa major d'aquí del Lledoner, que cada any veníem, cada any veníem, i estàvem 3 o 4 dies, almenys, 4 dies estàvem, i ja fèiem sarsuela, i fèiem el ball de l'Espolsada també els primers anys, que no acabava mai aquella espolsada. Senyor Déu meu, la festa major del Lledoner era una de les millors que es feien llavors. Jo me'n recordo moltes vegades, de la dansa que es feia i després dels concerts que fèiem a Can Fatxó. Me'n recordo que no hi havia res davant de l'Envelat, ni pisos ni res. Cada any feien una sarsuela i venien bons artistes, bones companyies de sarsuela, i tothom allà. I un dia va venir i vam fer el Don Manolito. L'única cosa que sabia era el pas doble, que feia el solo de trompeta. Etcètera. Bueno, perquè jo improvisava a l'orquestra sempre. Sempre feia els solos improvisats. Les partitures jo no em deien res. Els solos no em deien res a mi. Jo feia el que jo pensava que tenia de fer o em sortia el que tenia de fer. Bueno, tinc 85 anys ja i són molts anys i també estic una mica cansat ja. Moltes gràcies i que sigueu ben feliços amb aquesta festa que feu cada any.